Vaig néixer el 93, quan tot havia acabat. Però el llegat dels Jocs Olímpics ha marcat la meva vida. L'aigua és el meu medi i el que més alegries m'ha donat. El 2024 tenim l'oportunitat de viure plegats un esdeveniment que tornarà a canviar el nostre futur. Podrem sentir la força del mar en la seva màxima expressió. Una competició guiada per la passió i l'emoció. L'espectacle arriba a Barcelona i tu pots formar-ne part. Descobreix, aprèn, experimenta i diverteix-te. Emociona't i viu una experiència única a l'America's Cup Experience.